a enfrontar-se el Racing de Santander i el Llevant Unió Esportiva. Recorden que el Llevant Hores d'ara és el quint per la cua, amb 36 punts, està a 3 punts del descens, perquè el tercer per la cua és la Reial Societat amb 33. Toca de cap, Cristian Álvarez, Courtois. Vol retallar, la talonada és bona, ahí està Salva. Salva, Félix Etienne, cap esquerre, gol. Marca Félix Etienne, minut 11, el gol que puja el marcador. Qué ves desmarca. Ya pega con li venia. Sí. La veritat és que hasta acertar Qué talonada de Courtois. Sí, molt bé. La jugada molt bé. Molt bé, Salva, de tira línies. Salva també, entrava molt bé Riga. Cristian Álvarez. Trau el lateral dret. Fa l'ensenya. Busca el segon pal, Siguis, gol. Gol del Racing, minut 31, empat al gegant, Siguis. Ni que votar. En esta ocasión no creo que siga el portero, vamos a pasar. Estaba Álvaro en él. Hacía falta esta vez a Álvaro votar en él. Sí. Cristian Álvarez. Primera xiulat, Caballero. Ha arribat Álvaro, continua el perill, continua el desgavell en l'àrea. El centre de colza, Caballero. S'han quedat tots demanant del faro de joc. Sí. No sé yo si era o no, porque no me l'altra banda. No era no. Tindrà que el faro de joc fent la diagonal. Tot forma s'ha continuat la jugada. Gol. Marca Riga. Pendents de la repetició, acaba de marcar Riga, l'1-2. És l'1-2, marca Riga Mustafa, minut 37. Que bé. Pendents de la repetició, el realitzador que s'ha penjat el gol, Que bé, així arriba l'1-2. d'acabar la primera part. Molt bon moment per a marcar aquest segon gol. Riga. Bueno, Riga. Mira, trau Caballero de porta. Bota la pilota. Arriba. Riga. Vaselina. Dos tocs. Manual de contraatac, no? Ferraus, això... No pot ser. No. Segon córner que trau el Racing de Santander. Està sempre Cristian Álvarez. Sempre la cama dreta, se rebat i fora. Ui. Ya no es una línea exactamente de buscar el fora de joc, però és una línia avançada per a intentar que tots els jugadors estiguin més junts. Atenció, Tomàs, tira Bona. Salva. Uf. Plega, Rubiales. Molt bé. No la toca ni uno ni l'altre. No és res. Rubiales se tira per a intentar que si s'entra rebote el baló. I com no has entrat, no ha tocat el baló ni uno ni l'altre. Molt bé, esa carrera. Ni l'altre. Bona, bon baló. Baló per a Riga. Control de Riga. Gol. A la gàbia, Ara torna sí. a mullar Riga. 1-3. Ara sí. 1-3. I estem en el minut 28 de la segona part. Ahí s'ha botat endavant. Serà correcte. Ahí. I perfecte. Ha posat el baló perfecte. Així que és el millor. Posa la cuixa. Ja té el porter vençut en l'eixida. I al costat de la sota del pal. 1-3. Que bé, que tranquil·litat. Una altra vegada. Gol. Ha marcat Felipe Melo. No és possible, me cae la mar. Estem en el minut 32 de la segona part. 2-3. Está rendimiento que este tipo de faltes es que li dona més perill al Racing. 3-3 igual, lo que pasa es que esta vegada no s'han barallat entre ells. Estava Rubén, estava Juan. Estaven els tres ja una altra vegada. Sí, perquè no pensé que... Esta última falta, Moreno. Al pal, el llançament que se fa al pal. Taula d'ahí. Que xiula ja Rodríguez Santiago. Taula d'ahí, xiula ja. Encara no xiula. Estem parlant de que són combinacions, però també és difícil que dos partits que queden, que tots els equips que estan ahí baix es guanyin tots.
de curt. Perquè se pot donar, però no, és que no. I ja la bona notícia. Ara sí, ara sí. Ara ha arribat Racing de Santander 2, Llevant 3.